Els qui passegen per l'Albereda de Morella es trobaran a partir d'ara en un nou amic. Es tracta d'una de les maquetes a escala real de dinosaure que l'Agència Valenciana del Turisme està instal·lant al llarg de la Comunitat Valenciana, una iniciativa emmarcada en el projecte Camins de Dinosaures. Castell de Cabres ha inaugurat la nova sala de lectura que porta per nom Manel García Grau, una iniciativa que neix arran d'una demanda popular. A l'acte d'inauguració ha estat presents familiars de Manel que agraeixen al poble el reconeixement que han volgut fer-li. El senador per Compromís, Jordi Navarrete, també ha estat present a l'acte. Acaba l'estiu i un nou curs comença tant per a menuts com per a la gent gran. La Universitat per a Majors obre ja la seva matrícula. A partir del dia 10 de setembre, tots aquells que vulguin participar podran inscriure's en aquest nou curs que compta amb novetats en les assignatures. L'Ajuntament de Morella promou un concurs de fotografies del 54è sexenni i convida a tots aquells professionals i aficionats a la fotografia a participar-hi. Poden presentar-se fins a 5 fotografies per persona. El termini per a poder fer-ho acaba el 31 d'octubre i totes les bases poden consultar-se a la web morella.net i morellaturistica.com. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres 5 de setembre. Comencem! Aquells que visiten Morella podran sumar al seu àlbum de fotos imatges del castell, les torres, les muralles i els carrers, però també una foto amb el dinosaure que trobaran a l'Albereda. És una de les tres maquetes a mida real que s'instal·laran en diferents punts de la comarca i en el cas de Morella es tracta d'un allosaure. Els qui passegen per l'Albereda de Morella es trobaran a partir d'ara en un nou amic. Es tracta d'una de les maquetes a escala real de dinosaure que l'Agència Valenciana del Turisme està instal·lant al llarg de la Comunitat Valenciana, una iniciativa emmarcada en el projecte Camins de Dinosaures. A la nostra comarca són dues les figures que s'instal·laran. La primera ja es va plantar la setmana passada a les portes del jaciment Ana de Cintorres i per aquesta segona el lloc escollit ha estat el Passeig de l'Albereda. Sí, dins d'aquest projecte que està fent Turisme Comunitat Valenciana, aquest projecte de Camins de Dinosaures, que el que tracta és posar en valor i potenciar tota aquesta riquesa patrimonial, paleontològica que tenim a la Comunitat Valenciana i especialment així a la comarca dels Ports, pues s'està col·locant aquest nou dinosaure que en aquest lloc, no, on ens trobem, un lloc que tant volem, no, un lloc tan bonic com és l'Alameda d'ací de Morella, pues de segur que serà tot un reclam també a nivell turístic, a nivell fotogràfic, i pensem, no, que això pues, serveix, no, per a ficar en valor, que la gent conegui que ben propet d'ací tenim un museu que cada any el visiten més de 30.000 persones i que tenim un gran patrimoni paleontològic que sobretot té molt de futur. No? Allosaure és l'espècie a la qual pertany aquest animal que ara ha tornat a la nostra comarca, concretament a l'Albereda de Morella. Però ara cal buscar-li nom a aquest nou amic dels xiquets de la localitat. Jo crec que saben més els xiquets inclús que nosaltres de lo que són les espècies i tots els tipus de dinosaures, i com ja se demostra soles en vore este muntatge, jo crec que serà un reclam important per a Morella. A més, coincideix en la fira, que si l'epicentre de fira és algun lloc, pues és tot este passeig de l'Alameda, i crec que serà pues, una novetat important este dinosaure, que com dic, pues, forma part d'aquest projecte de Turisme Comunitat Valenciana que està ubicant-los en distints llocs, no? Que són tot un referent també a nivell paleontològic i també ens servirà en certa manera per a que tots aquests llocs de la Comunitat Valenciana pues, sumem, no? I ens potenciem més de cara a l'exterior, ja que en altres províncies, no? Molt propers d'ací, com és el cas de Terol, com és el cas de Conca, pues, són un gran reclam a nivell paleontològic. Així tenim fins i tot més patrimoni paleontològic, però cal, no, ficar-lo més en valor, i com dic, en el cas de Morella tenim un dels museus més visitats, un museu modest, però que, com dic, volem que tingui un llarg recorregut. Estem treballant també en projectes que tenen que veure en la restauració d'este patrimoni, en la col·laboració que estem tenint en la mina Vega del Moll. Estem preparant d'ací poquetes setmanes una nova campanya d'excavació en un altre indret del nostre terme municipal que anirem anunciant. Vull dir que tindrem notícies, a més, prou positives properament respecte als dinosaures, i com dic, pues
l'element, no? Este nou dinosaure que fiquem així, que a més anem a fer una iniciativa ben bonica en els xiquets i xiquetes de Morella, ja que li tindrem que ficar algun nom, no? A part de saber l'espècie que és l'alosaure, doncs buscarem algun nom també que els agraden als xiquets i xiquetes de Morella, perquè crec que per a ells també doncs, serà un nou amic, no? Que tindran així a l'Alameda. El fet de situar-lo a l'Albereda no ha estat una casualitat, sinó més aviat un reclam per a veïns i visitants. Sí, a més, respecte al lloc, s'havien estat valorant diferents llocs, no? Ha de ser, evidentment, un lloc públic, i juntament en els tècnics de l'empresa instal·ladora, en Turisme Comunitat Valenciana, pues vam acordar, no, d'instal·lar-lo així, ja que és la zona per on entra la majoria de visitants de Morella. Els veïns i veïnes de Morella és un lloc de passeig més que habitual i pensem, pues, bueno, que així serà, com dic, tot un referent, un bon reclam. A més, en el castell de fons, pues, segur que bones fotos s'hi poden fer. Aquells que visiten Morella podran sumar al seu àlbum de fotos imatges del castell, les torres, les muralles i els carrers, però ara també una foto amb aquest dinosaure. L'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació està restaurant una vèrtebra cervical d'un sauròpode que va viure a l'actual territori de la comarca dels Ports durant el Cretàcic Inferior, fa 150 milions d'anys. Així ho ha publicat el Levante, el Mercantil Valencià, en el dia d'ahir. La vèrtebra de grans dimensions, 1 metre i 20 centímetres de longitud, ha estat localitzada durant els treballs de restauració que s'estan duent a terme al jaciment de Sant Antoni de la Vespa. Les restes es troben en excel·lent estat de conservació i apenes estan deformades pels processos de fossilització. A més, compta amb tots els elements anatòmics que permeten la seva identificació. Els primers estudis apunten a que podria tractar-se de la vèrtebra cervical més gran localitzada fins ara a un jaciment de la península Ibèrica i que va poder pertànyer a un sauròpode que podia arribar a fer els 25 metres de longitud, amb coll molt llarg, una llarga cua i un pes de 50 tones. Castell de Cabres ha inaugurat la nova sala de lectura que porta per nom Manel García Grau, una iniciativa que neix arran d'una demanda popular. A l'acte d'inauguració han estat presents familiars de Manel que agraeixen al poble el reconeixement que han volgut fer-li. El senador per Compromís, Jordi Navarrete, també ha estat present a l'acte. Castell de Cabres ja compta amb una nova sala de lectura. L'acte d'inauguració es va dur a terme aprofitant la programació de les festes patronals en honor a Sant Llorenç, que es van celebrar este passat cap de setmana. Un nou espai que ja fa uns mesos va començar amb la donació de llibres d'un veí del poble i que a poc, amb l'ajuda de l'Ajuntament de Castell de Cabres, de moltes persones i institucions, ha sigut possible. Amb aquest acte, el poble ha volgut fer també un petit homenatge a una figura destacada de Castell de Cabres, com era Manel García. L'acte principal d'avui, que ha sigut la inauguració de la sala de lectura, amb el nom de... hem fet un petit homenatge a Manel García, a Manel García Grau, que ell té antecedents familiars aquí al poble, la seva mare concretament va néixer aquí, i llavors, bueno, no n'hi ha mai, en aquests pobles xicotets, no hi ha, no s'inauguren carrers, no s'inauguren places, no se fan d'aquest tipus de coses. Avui teníem l'oportunitat de ficar el seu nom a la sala de lectura que hem inaugurat avui i així ho han fet, i li han fet aquest petit homenatge. Esta nova sala de lectura ha estat batejada en el nom de Manel García Grau, qui va ser un escriptor molt arrelat al poble de Castell de Cabres i quina família continua mantenint aquest vincle amb la població. Durant l'acte, tant la seva dona com la seva filla li van voler dedicar unes paraules a l'escriptor. Ha sigut sobretot molt emotiu el pensar i saber que n'hi ha un record important en Castell de Cabres, a Manel, perquè Castell de Cabres és el poble de la mare de Manel, de Maria. Maria de la Casa del Rei, que és un mas d'aquí de Castell de Cabres. Per tant, des d'on venen les nostres arrels, no? de la família. I en el que encara ara mantenim molta relació, perquè el pare puja tots els anys, tenim una casa i passa bona part de l'estiu. Que des d'un poble que per nosaltres és important, perquè el tamany no vol dir que siga menys important per nosaltres, hagin pensat en un espai cultural i de biblioteca de cultura que tinga el nom de Manel, doncs pensem que ell estaria molt i molt content, igual com podem estar nosaltres. No? És sobretot molt emotiu. Aquesta nova iniciativa cobra molta importància al poble de Castell de Cabres i es posa com a referent de pobles del voltant.
Veient la importància de que en un poble tan xicotet se prenguin iniciatives populars de la gent del poble per aconseguir una biblioteca pública i una biblioteca en què sigui un referent pels pobles de les comarques que són xicotets, que veiguen que són que aquestes necessitats de la lectura per la gent jove és possible aconseguir-la, és fantàstic veure aquesta situació i, per tant, hem vingut aquí, hem vingut des de Compromís al Senat i de Compromís hem vingut a recolzar aquesta nova forma de cultura dels pobles xicotets perquè vegui la gent del poble que és necessari, però que també estem allà al costat pel que necessiten, pel que vulguen, sobretot per destacar el gran referent com és Manolo García Grau, un referent a la cultura valenciana, a la cultura del nord de Castelló. Un acte molt emotiu que va comptar en una gran participació i des d'on es va voler preservar la memòria del veí Manuel García amb una placa que presidix la sala de lectura de Castelldecabres. Un nou curs comença per a la Universitat per a Majors. El dia 10 de setembre, tots aquells majors que vulguen participar podran fer la seva matrícula a la Biblioteca Municipal. Un nou curs comença no només per a xiquets, sinó també per a la gent gran. La Universitat per a Majors obre ja les seues inscripcions el dia 10 de setembre per a tots aquells majors que vulguen participar d'aquest nou curs 2018-2019. Efectivament, es comencem el nou curs, igual que es venuix com els grans, doncs efectivament el dia 10, dilluns, a la biblioteca de 4 a 7 s'obrirà la inscripció ja per a la matrícula de la Universitat de Majors. I esperem pues, que s'apunten, aquesta gent indecisa, que s'apunten, que val la pena, ho diem tots els anys, perquè la gent que ho està provant els agrae, és una manera més de convivència i de dependre, com sempre diem, el dependre no té lloc, i sempre va bé, i efectivament, i el curs es començarà pues, el 1 d'octubre. Un curs escolar que comptarà amb novetats en les assignatures, com algunes més modernes orientades a la innovació tecnològica i d'altres més clàssiques com la geografia. Fem la música, que els agrada, després faran les noves tecnologies, anar avançant sempre la innovació tecnològica, que això per ells els agrada, i després enguany també, a part de història i tot, també tindran geografia, que van tindre l'exposició dels mapes, i van veure que estaven molt interessants, tot el recorregut geogràfic i tal, doncs també portaran una assignatura de geografia, la història per suport no la deixaran, l'art, que també els agrada, i sempre pues, iniciatives que ells van apostant i enguany han apostat per aquestes assignatures. Des de l'Ajuntament animen a tots aquells majors de 55 anys a participar d'aquest projecte on la gent gran gaudeix aprenent. A partir dels 55 anys se poden presentar, no cal que estiguin jubilats, gent que tingui un rater de temps els dilluns per la tarda de 4 a 7 anar a fer el curset, pues, endavant. Un dia se fa a Morella i l'altre dia a Villafranca, i és una manera de fer companyerisme i de dependre, i des de luego hi ha gent que està des del principi i els agraï molt, i la gent que se va incorporar l'any passat han disfrutat molt, continuen, i creiem que hi haurà algunes inscripcions noves. Sempre animar la gent, que és una manera més pues, de fer cultura i dependre, no? El curs no arrencarà fins a l'1 d'octubre, quan començaran les classes, que s'impartiran de 4 a 7 de la vesprada. Des de l'Ajuntament de Morella animen els veïns i també els visitants a participar al concurs de fotografia del 54 sexenni, que una vegada resolt tindrà format d'exposició. A més, aquest certamen també té dos vessants, una de fotografia clàssica i l'altra de fotografies compartides a les xarxes socials. L'Ajuntament de Morella promou un concurs de fotografies del 54 sexenni i convida a tots aquells professionals i aficionats a la fotografia a participar. Poden presentar-se fins a 5 fotografies per persona i el termini per a fer-ho acaba el 31 d'octubre. Totes les bases poden consultar-se a la web morella.net i morellaturistica.com. A més, totes les fotografies rebudes formaran part d'una exposició que s'inaugurarà a finals d'any. Pot participar tot el món, publicarem el que són les bases del concurs específicament a Morella.net i a Morella Turística, i la data límit per presentar totes les fotos serà el 31 d'octubre. 31, quan ja també ens haurà passat la rogativa de baixar la Mare de Déu que podem donar per finalitzat el que és este 54 sexenni, entonces és quan s'acabarà el que és el pla, el 31 d'octubre, i després se farà la possiblement al mes de desembre seria quan se faria l'exposició de fotos del sexenni a l'Ajuntament de Morella. El concurs tindrà dos vessants, una primera més clàssica, en la qual tindran cabuda imatges de la Mare de Déu, de les danses als retaules i dels elements que decoraran els carrers.
Aquesta categoria tindrà un premi absolut d'una caixa regala Morella valorada en 200 euros i un premi per a cadascuna de les subcategories, també en format de caixa regala Morella, en aquesta ocasió de 50 euros cadascuna. La gent tindrà que enviar les seues fotos al correu de 54sexeni@gmail.com en fotos que per lo menos sí tinguen un mega de resolució de pes de la foto, i de cada fotògrafo tindrà que enviar a més el seu nom i els seus apellits, i pot presentar un màxim de 5 fotos en este concurs. Entonces, en totes les fotos al final hi haurà un jurat que farà una selecció on s'escollirà lo que és la millor foto, i després també se faran 3 segons premis en els diferents elements del sexeni. Un dels premis anirà a la millor foto sobre tot el que és els adornos dels carrers, un altre premi anirà a tots els elements del retaule del sexeni, on estan totes les danses, on estan els quadres bíblics, a la gent que va al retaule, en tot això, i després un tercer premi, la millor imatge que podríem dir que sigui de la Mare de Déu, de la peanya de la Mare de Déu, de lo que és la professó, també pot ser de la rogativa. Entonces, hi haurà un primer premi on entraran totes les fotos, i després les fotos se classificaran en aquestes 3 categories i se donaran un premi a la millor foto dins d'aquestes categories. Això és el que diríem el concurs clàssic. Este tindrà el premi, que serà de 200 euros en regal a Morella pel guanyador, i després el guanyador de cada una de les 3 subcategories doncs tindrà un regal a Morella de 50 euros. I la segona vessant del concurs estarà reservada per a fotografies que han de compartir-se a les xarxes socials. En aquest cas, perquè puguen entrar a concurs, les imatges han d'anar acompanyades pel hashtag #ElMeuSexeni. Hi haurà 2 categories, la millor foto d'Instagram i la més popular. Ahir hem triat Instagram perquè és la que més específicament és de fotografia, i entonces ahir les fotos tindran que estar etiquetades en un hashtag, que és el meu sexeni. Entonces ahir la gent que penja les fotos que ell pensa que ha fet més xules en aquest hashtag. Entonces ahir, i també que també etiquete a Morella o a Morella Turística. D'entre totes aquestes fotos ahir tindrem 2 premis. Una que serà la seleccionada per el jurat també com millor foto dins d'Instagram, i després una altra foto com la més popular, que serà el que més me gustes tens. Entonces, en principi, hem triat aquestes 2 fórmules de concurs per tindre també fotos en qualitat, perquè nosaltres després se pugui utilitzar i fer promoció de lo que és Morella i el sexeni, i després també està vertint més de les xarxes socials, que també ens fa falta per arribar a moltíssima gent que si no ens arribaria. Des del consistori animen als veïns i també als visitants a participar del concurs de fotografia del 54 sexeni, que una vegada resolt tindrà format d'exposició. Jo a la gent han vist moltíssima gent fent fotografies del sexeni. El sexeni és una festa molt, molt visual. Jo animo a tots que ens envien les seues fotos, que no tinguin temor, que si ne tenen hasta 5 fotos me les poden enviar, i que posen a Instagram en estos hashtags que han dit, quantes més fotos millor. I donem pas ara al repàs de les temperatures i de les precipitacions que ens han deixat el mes d'agost de la mà del meteoròleg Juan Amela. Anem a fer el resum meteorològic del mes d'agost a l'estació meteorològica de Morella, que està situada a 1.000 metres d'altitud. La temperatura mitja va ser de 22,2 graus, superior al normal. Total la precipitació del mes, 28,2 litres per metre quadrat, bastant inferior al normal per ser el mes d'agost. Total de l'any, 534,2 litres per metre quadrat, bastant superior al normal. Dies de pluja, han hagut 7. Dies de tronar, 8. En granís va caure un dia. Dies d'aigualera, 13. Dies de boira, 3. Dies de nit tropical, quan la temperatura mínima ha arribat a 20 graus o superior a 20 graus. Han hagut 3 dies. Dies de visibilitat excepcional, 10. Dies de vent fort, 2. Dies que el vent ha sigut moderat, 6. Dies que el vent ha sigut fluix, 6. Ara farem un resum dels vents dominants. Del quart quadrant han hagut 10 dies, del segon quadrant han hagut
13 dies, del tercer quadrant, un dia. La temperatura màxima del mes va ser de 33 graus el dia 3. La temperatura mínima del mes va ser de 11 graus, concretament el dia 18. El dia que va fer més calor del mes va ser el dia 3, quan la temperatura mitja va ser de 27,3 graus. El dia que va fer més fred del mes va ser el dia 18, quan la temperatura mitja va ser de 17,5 graus. Màxima pressió atmosfèrica, 1.023,1 hectopascals el dia 11. Mínima pressió atmosfèrica, 1.008,3 hectopascal el dia 8. Sensació de fred, 10 graus el dia 10 a les 6 hores 9 minuts. Velocitat màxima de vent. La ratxa màxima va ser de 59 km per hora el dia 8 a les 20 hores 35 minuts. I fins ací ja pleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal Esports Ràdio Cadena Ser al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dimarts els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 24,7 graus i mínima de 16,9 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 25 graus i una mínima la matinada de dimarts a dimecres de 13,9 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 25,3 graus i mínima aquesta matinada de 15,7 graus. A Portell, la temperatura màxima va ser de 24,4 graus i la mínima de 14,7 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, a Coratxar, la temperatura màxima marcava 22,6 graus i la mínima s'ha quedat en 15,1 graus. Jornada amb possibilitat de pluges i tronades per aquesta vesprada de dimecres. Per dijous, el panorama es presenta semblant amb possibilitats de tronades i les temperatures es mantindran. Vents variables i fluixos. Tot el que queda de setmana presenta un model molt semblant amb possibles precipitacions, especialment a les vesprades amb tempestes.